Hem organitzat aquest fòrum com un espai adreçat als electes i als professionals de l'educació amb l'objectiu de posar de relleu el valor educatiu de l'educació de 0 a 3 anys i la contribució dels ajuntaments i de les escoles bressol municipals a la igualtat d'oportunitats educatives. Una contribució municipal que és fonamental, és imprescindible. L'actual mapa d'escoles bressol a la demarcació de Barcelona s'ha consolidat i ho ha fet gràcies al compromís dels ajuntaments d'assumir una major responsabilitat en la gestió de l'educació infantil i, per tant, crear una oferta de serveis educatius als infants de 0 a 3 anys i a les seves famílies que respongui a la demanda social. Com a conseqüència, a l'actualitat, trobem en el territori una extensa xarxa d'escoles bressol de titularitat municipal que assegura una gestió de proximitat d'aquest servei. El 94% dels centres públics d'educació infantil de primer cicle són de titularitat municipal i el 58% dels infants escolaritzats estan en una escola bressol d'un municipi. Aquesta importància que tots plegats atorguem a l'etapa 0-3 no és pas una novetat ni per la Diputació de Barcelona ni per ningú. Fa molts anys que hem incidit de manera proactiva en l'àmbit de les polítiques d'infància en el seu conjunt i de les escoles bressol municipals en particular, ja sigui amb el programa d'ajuts pel menjador escolar o per la via de subvencions pel funcionament d'aquests centres. Sobre aquesta base, des de la Diputació de Barcelona, volem continuar potenciant el nostre paper d'administració al servei dels municipis a partir del suport tècnic i econòmic. Volem seguir incidint en el nostre compromís de treballar amb els ajuntaments de la demarcació de Barcelona per garantir que les oportunitats educatives arribin per igual a tot el territori i a tota la ciutadania, mitjançant el suport al món local en el desenvolupament de programes i serveis que afavoreixin l'accés equitatiu a l'educació. Conscients d'aquesta situació i de la necessitat d'assegurar la sostenibilitat i la qualitat d'aquests equipaments, des de la Diputació de Barcelona considerem les escoles bressol com una prioritat de suport a les polítiques educatives locals. Un suport que en els darrers anys hem concretat en increments significatius del finançament, tant en forma d'ajuts pel sosteniment de les escoles bressol municipals com en fons de prestació pel suport del servei de menjador en aquests centres. Alhora, hem potenciat accions formatives i l'aportació d'eines de gestió que han permès dotar els equips directius de competències i habilitats que millorin la gestió i assegurin l'eficàcia i la qualitat dels serveis. Un conjunt d'iniciatives que ha tingut com a principal motor d'impuls la voluntat política de donar resposta a la demanda social de les famílies i alhora la voluntat d'oferir un servei educatiu públic, de qualitat i amb garantia de continuïtat. En aquest sentit, vull destacar la constitució en el dia d'avui de la xarxa d'escoles bressol municipals. És una fita que expressa el compromís de la Diputació i del conjunt d'ajuntaments per millorar l'educació 0-3 a partir del treball compartit. Compartim, tots i totes els que som aquí, que l'objectiu de l'educació infantil és contribuir al desenvolupament emocional, afectiu, físic, motor, social i cognitiu dels infants, sempre d'acord amb els principis d'inclusió i de coeducació. En aquesta etapa fem una atenció especial a la diversitat de cada infant. Cada infant ens desperta un món. Cada infant ens descobreix una nova mirada. I també cada infant ens dibuixa unes necessitats diferents dels altres, a les quals hem d'encertar les respostes més adequades. Aquesta mirada especial que mereix cada infant és de màxima importància i ens fa estar atents. La detecció precoç de qualsevol necessitat educativa específica ens ajuda a conèixer més l'infant, a dissenyar, a orientar i a planificar intervencions i acompanyaments adequats per ajudar-lo a avançar cap a una educació integral plena. I així, afavorir el desenvolupament de les capacitats que ha de permetre a cadascun dels infants créixer integralment com a persones amb uns aprenentatges continuats i progressius. A Catalunya tenim llarga experiència amb atenció dels infants de 0 a 3 anys, amb experiència des de la qualitat educativa que ens aplana el camí
cap a nous reptes que ens propicien millors serveis amb un compromís des de les administracions de la Generalitat, des dels ajuntaments, des de les diputacions, entitats i xarxes de renovació pedagògica. Llars d'infants, escoles bressol, centres educatius, equips professionals, famílies i administracions, avancem cap al treball en xarxa amb responsabilitats compartides. Que per nosaltres, bueno, per totes les escoles bressol, és una idea molt empoderada, que ens podem, beneficiar de, totes les nostres experiències, tant beneficiar tant l'infant, tota la comunitat educativa, tant l'infant, l'equip docent, la gent que hi treballa, les famílies, perquè penso que el tema de treball cooperatiu i el tema de la xarxa d'escoles bressol, de posar en comú tot el nostre treball cooperatiu, totes les nostres experiències, el compartir, tot això ens enriqueix a nivell personal i sobretot a la nostra tasca educativa. Tenemos que buscar la escala.